fotógrafo, dándolo todo para sacar las mejores imágenes. Qué bonitas grietas y manchas, los protagonistas de San Bicicleta, para la distancia, per sortir al final d'aquest quilòmetre i mig i acabant amb uns 200 metres d'estem recorrent. José amigo que no llega, pues ahí está, más cargado el tío, ahí está nuestro fotógrafo, dándolo todo para sacar las... Como una cachofa. Les plegues, o 40 km/h, 200 metres a peu, 1 quilòmetre de bicicleta, Nada, venga ahí. Venga ahí. Este giro, Cuidado. Venga, va.
Tinc una nena. Sí, hay un kamikaze por ahí, ¿no? Mira aquí, capa allá, capa allá. Capa Por allá, aquí, poco a poco, por aquí, poco a poco. Ten cuidado, Poco a poco, capa allá. Ten cuidado aquí, Poco a poco, capa allá. Muy bien, muy bien. Venga, muy bien, muy bien. Arriba, para arriba. Venga, más. No se va a ese, cuidado, no voy al cole, no, no. Madre mía, tú, cómo te... Guai, guai. Aquesta de l'Oriol és molt útil. Quants anys teniu, nena? Cara, si vols, Som-hi, doncs, allà tenim ja, primera línia, som-hi! Per la primera classificat, Benjamin! També la segona figura i la tercera masculina. I també, atenció, ja veiem la representació femenina, també de molt poquet ja. Tindrem la primera femenina, ja veiem. Ara sí complet, amb les tres primeres posicions. Marca Pugue de Muguet, aquesta línia d'arribada. Per al primer classificat, Benjamin! La segona figura i la tercera masculina. I també atenció perquè ja veiem
també pels últims metres, per tant també... Arribant a dues femenines també a la nostra posició, també en aquesta representació femenina també al pòdium, ara sí complet, amb aquestes 3 primeres posicions, i van arribar poquet a poquet a aquesta línia d'arribada. Segueixen arribant participants d'aquesta prova benjamina. Lucía Durán, si me escuchas, ponte los zapatos, amiga. O están mojados aún. Tenemos que ir al cole, ¿eh? No suman ese, cuidado, no voy al cole, no. Madre mía, tú, cómo han quedado esto. Ya. No pongo la mano porque si no, estamos chorreando, ¿eh? Sí m'agrada. A veure, Gerard, que estàs cansat, amic. Ho has d'un tot, Xoca aquí, home. Molt bé, sí m'agrada. Campió, va. Ja Pol, parlàvem amb ell abans, Com està? Com ha anat això, o no? Sí? Bueno, estàs content, has arribat. Vinga, va, Oli. Recordem ara el torn dels prebenjamins de 6 i 7 anys. Aneu ja poquet a preparant-vos, perquè no res, us demanem per sou prebenjamins aquí. Ombres. Si m'escolteu, toqueu-vos al cap. Si m'escolteu, toqueu-vos al peu. Si m'escolteu, doneu-me una orella vostra. Vamos. No? És que l'escol·lecció no. Vinga a casa de Codellos. Gràcies, Perfecte. Molt bé. Vale, fem un joc, a veure què us sembla, a veure si esteu preparats o no. Vale, bé, sí. Vale. Si jo dic cel, vale, cel, haureu de fer un salt a terra. Molt bé. A veure, repetim, Cel. Terra. Foc. Molt bé. Ara sí, comencem, En sèrio, Vale, sí, preparats? Vale, sí. Cel. Terra. Foc. Cel. Terra. Cel. Terra. Cel. Foc, foc. Terra, terra. Vamos, foc, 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 foc. Terra. Segueixen arribant benjamins. Ahí està Lucía poniendo la medalla, T'he preguntat abans, molt bé. Segueixes tenint 10 anys, no? Segur, no? Molt bé. No has canviat, Preferiries 3 anys. Tu o la vaig? No t'has acaparat, no? Venga, resumen. La palabra favorita, sí. Muy bien, sí me gusta. Venga, va, la secció.